And I'm feeling good. Stars, when you shine, you know how I feel. Turn up the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years stop coming and they don't stop coming. Back to the rules and I hit the ground running. Did the mistakes of the live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the best tricks? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Molt bé, com que enguany celebrem 20 anys de Capella, l'any 1994, hem decidit fer un dineret per recordar el que ha passat durant aquests 20 anys. Vam començar que tots érem mestres, molts vam conèixer a Magisteri, estudiàvem Magisteri Musical, i arrel d'una pel·lícula d'en Spike Lee, que s'ha de duit a capella, vam voler fer un petit coro a capella, imitant aquest tipus de música a capella. Tots som mestres, com he dit, i bé, vam començar fent un parell de cançons un paquet més modernetes, tirant a pop, a rock, i la veritat és que molt va anar bastant bé. Vam començar sent 12, tots cantants, i a poc se'ns va anar retirant per compromisos, per feines, ja vam tenir fills, i ara som 7, actualment ho 7 que érem de principi, encara cantam. I bé, farem un poquet un dineret avui, farem un poquet de rosset de peix, una piquedeta, i bon irem contant què és el que ha passat durant aquests 20 anys de capella. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get your show on. En Ferran el vàrem conèixer fa 20 anys, l'any 94 també. Arrel del primer concert que vàrem fer a Can Torró, aquí al Cudi, ell el va enregistrar, va enregistrar tot el concert. Ell estava fent feina al Cudi Ràdio i bé, des del primer dia ja ens vam fer molt amb ell. En Ferran va arribar a ser tècnic de so després nostre, va a ser representant i ara quan té altres feines, perquè és el més feiner de tots nosaltres, només el contratant, només li telefonant per fer el dinar, no és veritat? Per fer el xef, per fer el rosa. Per fer una rosa, bueno. Serà un rosa, me confida. Jo li vaig darrere, eh? Ell tot el que em diu, el primer que hem de fer és el morro davantal. Sí, davantal, rotar-nos les mans. Bé, jo som en Ferran, fa de sempre que estic en capella, malgrat ara ja no hi estigui. El seu primer concert jo el vaig anar a gravar per qüestió de feina i és com enamorar-se, ens vàrem enamorar. Ells de jo d'ells, va ser com un dia molt, molt especial. Varen gravar el concert, a partir d'aquell moment ells, com el tenien la idea de fer concerts amb equip de so, però no ho tenien clar, jo començava a ser tècnic de so, i ho vàrem provar i va funcionar. Vàrem anar tard, vàrem comprar un micro, vàrem comprar uns altavous. I si ja va funcionar sense equip de so, amb equip de so va funcionar més. Clar, això de capella és una cosa un poc estranya perquè sempre funciona. I això és el que crida l'atenció. Sempre va més, sempre agrada més, sempre hi ha més gent. Sempre
les cançons funcionen millor. I això, en el final, és el que ha fet que estiguin 20 anys. You can feel it all over. You can feel it all over, people. You can feel it all over. You can feel it all over, people. You can feel it all over. Anècdotes, que el primer disc se diu Josca, perquè jo sempre de Josca crec que feia aquesta Josca, i a mi m'ha agradat molt. A mi moltes vegades durant aquests anys m'ha tocat la fibra i això està bé. I res, que mos estimam molt, mos seguirem estimant molt, perquè de tant en tant feim arrossos de peix com els que menjarem d'aquí una estona. Sometimes I feel a little sad inside. When my baby mistreats me, I never, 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 never have to play the video. Mira què dius. Sóc la primera. Yes! Hey. Bé, ella en la Sofi ha arribat la primera, raro, perquè sempre sol arribar a la darrera, però bé. I bé, ella pot explicar un poc qui és i com és. Salut. Bueno, salut. Molts anys. Xin-xin. Bé, jo sóc la Sofi, som la petita del grup, petita entre cometes ja, perquè així mateix fa 20 anys que estan junts. I bueno, jo va ser un poquet perquè necessitaven una soprano en el grup. Eren tots de magisteri i jo era la germana petita de dos components del grup. I va ser així, que bueno, me varen proposar a si volia participar en aquest projecte i bé, jo encantada. Ara ha sonat. Buenas, se pot passar. Bueno, aquí tenim Esther, hola, què tal, de Barcelona, i el Santi Plancha. Bé, què tal? Com anem? Bé, jo soc Esther, el Santi, estem en el grup des de la seva fundació, com tots els altres, que va ser el 94. El 94 vam fer el nostre primer concert a Can Torró, el Cudi, i des d'allà vam veure que la gent responia molt bé, no? I vam seguir fent doncs, aquell estiu i durant l'hivern diferents concerts a diferents altres pobles de Mallorca. I ja el 95, a principis del 95, vàrem dir per què no treure un disc, a veure si la gent ven si compra o no compra, veiem com respon la gent davant el disc. I bé, va sortir el primer disc, que es deia Josca. Per què per el primer disc va ser un llançament que ha passat fama? Sí, perquè vàrem veure, va ser la confirmació de que aquest pela funcionava. I era una música que agradava i que mos enganxava tots. Bé, en principi, la gravació d'aquest disc va servir més que res perquè, clar, la gent a Mallorca no teníem un referent de música vocal i la gent, doncs, quan anàvem a vendre el concert a diferents ajuntaments, clar, volien saber què era exactament la música vocal a capella. I llavors era com una maqueta de presentació per poder vendre aquest concert en els diferents ajuntaments. Bé, jo som Miquel Àngel, de la discogràfica Blau. Jo vaig conèixer Capella com a seguidor, únicament com a botiguer, perquè els seus discos arribaven a la nostra botiga i la veritat que tenia molt d'èxit. Era un grup que va començar a poc, però que des del principi sabia que tenien una trajectòria molt important. Estaven fent música vocal, coses que aquí mai s'havien traduït, no? Des de músiques més o manco locals a aquestes cançons que ells mateixos diuen que seleccionen perquè els hi agraden. Per tant, el primer contacte que vaig tenir amb ells va ser com a venedor de discos i com a seguidor i com a concert, els va veure molt per tot. I la veritat que eren un d'aquests grups artistes que tenia un poquet en escapat de que, de qualque manera, acabessin fent feina junts. No? La realitat és que se va complir aquest desig. Al cap d'un temps vàrem arribar a un acord per començar a fer feina junts. Jo els hi vaig presentar un projecte amb els límits
que té una discogràfica petita com la nostra, però crec que sí que va ser un encert amb un equip humà molt interessant, molt important per ells, per donar un poquet una volta, una passa endavant a la que és la seva carrera artística. Aquest grup sobretot estava format per Mateu Picornell com a productor, una persona que jo tinc una confiança total i absoluta, en Toni Noguera, una altra persona que té un estudi d'enregistrament, també per ser gent de l'estudi de Sant Eugeni, i era una manera de començar a fer feina amb una primera fase, diguem, que la proposta, la idea que els hi vaig fer, els hi vaig posar damunt la taula, era fer un disc en directe i a més acompanyat d'un DVD. Per tant, d'aquesta manera posàvem en el carrer com un recopilatori de la trajectòria fins a aquell moment de Capella, més un visual que seiem. Veies que no hi ha trampa, no? Perquè encara hi ha moltíssima gent que se creu que Capella té qualque cosa darrere, no? Un suport musical que fan ells vocalment, no? I aquesta va ser la primera passa que van donar endavant, els hi va agradar el projecte, van tirar endavant aquest primer disc des directe, amb aquest equip que havien format d'artístic, de producció, i la veritat que el disc va tenir molt bona crítica, va tenir bastant d'èxit. Jo crec que per el grup va ser una passa endavant important i per Blau pues, vas a tenir aquesta banda, aquesta gent que des de fer un temps pues, anava un poquet endarrere. Moltes coses tens a dir, moltes coses per contar. Ai, que només tu ja no et saps, que has de deixar volar. La llum d'una mirada i els projectes pues, han anat passant. Jo, què he portat jo? He portat a lo millor idees inicials, no? Que després han de dur endavant, perquè són els creadors. Per exemple, la idea de fer un disc de Nadales vocal. Tot d'una va tenir una acceptació total i absoluta, ells mateixos ja varen fer, també amb Mateu Picornell, varen fer la selecció de temes, varen fer arranjaments, en Joaquim, no? Que la part, diguem, més responsable de musical, i van tirar endavant aquest altre projecte que també ha funcionat molt bé perquè a més els hi va donar un suport de directe molt interessant per aquesta època de Nadal, no? Que es fa concerts única i exclusivament i puntuals de Nadales. Per tant, que aquesta aportació, doncs mira, fantàstic, ha anat bé. I després ja vàrem entrar en la dinàmica de fer discos un poc més internacionals, no? Cantant també en anglès, vàrem fer el disc de Moon River, vàrem fer el disc ara de Soul, i ja està en projecte un altre disc. Don't come back no more. What you say? Hit the road, jump up. Don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, jump up. Don't come back no more. Oh woman, don't treat me so mean. You're the meanest old woman that I ever seen. I guess if you say so, yeah, I have to pack my things and go. That's right, hit the road, jump up. Bueno, jo som en Joaquim, som el baix del grup i també faig arranjaments. I bé, així els moments que jo record més bé de Capella és quan vàrem anar de viatge al començament de tot a Verona. Vam agafar furgoneta, vam tirar cap a Itàlia i realment va ser el primer viatge que vàrem fer tot plegats, així un poquet l'aventura, presentar-nos a un concurs que vàrem guanyar, per cert. I bé, va ser molt divertit. Anàvem del vers, en joves encara, i per exemple, no sé, com a anècdota, jo diria que cantàvem pels carrers, per exemple, el Ponte Vecchio de Florenci, i va venir la policia a desallotjar el pont perquè havia perill que s'enfonsés i tot. Doo-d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 oo
Com estàu? Va bé, saps? Sentiu bé, no? Molt bé. Vàrem fer un disc que era més bé una maqueta i el vàrem presentar en el teatre principal, una institució en aquestes illes, i ens feia molta il·lusió. Era la primera vegada que com a grup anàvem a un lloc tan gros amb, no sé, com a 700-800 persones, no? Mm-hmm. I res, va ser, jo me'n recordo ja que en aquella presentació ja vàrem fer Bohemian Rhapsody, crec que per començar, pot ser? Per començar, que hi havia aquella escala darrere, sí, que s'havien deixat els dos focos, sí, sí. I varen dir, aquí hi ha un problema. Lo increïble era que va haver una gentada. Vàrem omplir. Jo me'n record que en aquell temps feia feina així, hi havia una escoleta de música allà en el teatre principal i jo hi feia feina, i la gent que hi havia en el teatre principal deia, però aquí sou i de veure heu sortit i com és que ompliu un teatre principal. Did I mean to make you right? If I not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really mattered. Bé, un poc la meva incorporació a capella aquests darrers anys va ser com a conseqüència de que vaig conèixer a Carol, i a través d'en Carol la resta dels membres. I un dia parlant amb en Ferran, que era el seu mànager, des del començament, pues ell em va proposar una miqueta per agafar, recollir el seu testimoni i seguir fent la feina que ell feia. Em van dir que ho provaríem, que veuríem ben com aniria, i així ho vàrem fer, i la veritat és que va funcionar, i a partir d'aquí pues, ja vaig agafar un poquet tot el que és la representació del grup. La meva feina consisteix en dos grans aspectes: un és vendre el grup com a tal en els ajuntaments, en els teatres, en els programadors tant de les Illes Balears com a fora, però també la meva feina és procurar que quan tenim un concert pues, tot funcioni com ha de funcionar, és a dir, coordinar tota la part tècnica, tant amb el tècnic de so com amb el tècnic de llum, l'espai allà on han de fer el concert, que hi hagi totes les necessitats que ells tenen cobertes, i una miqueta pues, d'organitzar tot el que no se veu d'un concert, no? Tot el que queda darrere d'un escenari, pues, procurar que tot funcioni el millor possible i correctament. Hola, sóc Abego i també som membre de Capella. Bueno, no sé què voldran contar ni que no, però una de les coses més importants que trobo que ens va passar en els inicis va ser la possibilitat d'anar al Festival de Can Toni Gros. I per què? Perquè va ser una de les primeres vegades que sortíem com a grup, que anàvem i concursàvem, que mai solen fer aquest tipus d'experiència, no la solen tenir, però participàvem molt protegits, perquè teníem allà un grup d'amics que organitzaven el festival, que són la família Busquets, i varen tenir la possibilitat de conèixer moltíssimes corals d'arreu del món. Varen veure els diferents rituals de moltíssimes cultures diferents, i varen aprendre sobretot que amb una formació de set, com són nosaltres, també podem tenir èxit i podem arribar a molta gent, no? I què vàrem aprendre? Vàrem aprendre que s'ha de fer molta feina, d'afinació, de tot per estar a un nivell alt. I m'ho vàrem dur sobretot això, experiències i molta, molta música de diferents països. I val la pena. Res, en el final vàrem tornar, vàrem repetir l'experiència, la qual cosa estava prohibida damunt dels estatuts, però va ser tan impressionant que vàrem tornar i vàrem repetir tot el que havia suposat això, anar al Festival Internacional de Can Toni Gros. I ara sent renou, fa l'horeta i me'n vaig a dinar i a saludar-los.
Mateu Picornell, sóc el productor de Cap Pela d'aquests darrers anys. Me vaig incorporar en el grup de Cap Pela aproximadament des del 2005, crec, i va ser motiu de desgravació del directe, del concert en directe, que se va dur a terme a Lloseta. I bé, és una proposta de Miquel Àngel Sancho, productor de discogràfic, i bé, i a partir de llavors s'ha, pues, hem fet pues, un disc darrere l'altre. It would be to show me how you feel more than words. It's all you have to do to make it real. Then you... bé, Cap Pela és un grup, com sabeu, és un grup vocal. És un grup de 7 veus. És un grup que abans de que jo coneixia bé, perquè ens havia vist actuar bastantes vegades, havíem vengut per l'auditori, un bon son cap tècnic de fa bastant d'anys ja, i és un grup que ja li tenia ganes, però bueno, fins que me proposa en Miquel Àngel de pues, entrar a produir el disc aquest en directe, pues, que no m'ajunta amb ells i tal. Tot d'una ja hi va haver pues, molt bon rotllo entre tots, i bueno, i crec que vaig aportar, pues, no sé, vaig aportar el meu granet. Ells abans feien feina d'una manera especial, a l'uso en aquell temps, en els estudis de gravació. Jo crec que vaig incorporar pues, un estil de gravació pues, un poc diferent. Ells no hi estaven acostumats, però de seguida varen trobar que era la manera millor per gravar. Salut! Hola! Una cosa, que era l'any 98, lo de... lo de gas... què va ser? Lo de gas, B.B. King, i la presentació de Cap Pela. Tot allò, a l'auditori. L'any 98 crec que va ser. Primer vam fer la presentació a l'auditorium. Primer presentació, després... com a pues maig, així, a pues juny. La col·laboració d'Anna Marta a Barceló. Ah, sí, que varen fer una idea, que se va tirar de sa corda. Exacte, exacte. Diu, però vam anar a l'Ull de Gas, a Barcelona, no? L'Ull de Gas. El seu primer dia que vam anar a l'Ull de Gas. Que estàvem encoronats. Sí, va ser molt guau, però va ser molt xulo. I després vam fer el concert de B.B. King, no? També va ser la primavera següent, ja a la plaça de Toros. Plaça de Toros. Va ser molt bé. I quin any, no? L'any 98, Total. B.B. King. I el més flipant va ser quan me'l va demanar un autògraf. O sigui, sí. Nosaltres, què? Hòstia, sí. Ell me'l va demanar, però... Que li, va dir que entrassin des del seu camerino després del concert, que anava suat de dalt a baix, sí, sí, sí. Me'l va oferir la seva fruita, que només menjava fruita, me'l van fer la foto... I que no te li firmava, som ho dit. Això no m'ho ha passat a ningú, que mos convidi en el seu camerino. B.B. King. A mi, jo això li vaig contar a un amic que havia estudiat allà als Estats Units, en Homi, i va dir, ah, això és molt americà, és que els americans són així, de seguida... S'obri... Però, clar, jo ho vaig trobar tan al·lucinant, no? B.B. King. B.B. King. Va ser guapos, com ser. Molt guapos, sí. Bueno, un bon any. En qüestió de 4 mesos, no? Fa 98, fa 98. Vaig a seguir, vinga. Bon any. Pa, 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 hit the road, pa, don't you come back no more. Molt de records. Serran de records, ara me'n record de l'any 99, allà on fèrem una presentació del disc a l'Auditorium de Palma, i superinteressant, perquè vàrem mesclar les nostres veus en col·laboracions instrumentals. Aquell auditori va ser dels millors, sense cap dubte. També va ser un any molt bo, perquè van tenir l'ocasió de conèixer en Judit Mascó, que per cert està guapíssima, i en natural més. I van anar a les noces de la germana, i mira, per casualitat, doncs la vàrem poder conèixer. Well, I guess if you say so, yeah. És normal que fa bon dia avui, sí, jo, perquè si m'arriba a ploure, com no és torrent de parells. Perquè nosaltres hem estat, si no ho sabeu, 3 vegades en el torrent de parells. El que passa és que de les 3 vegades que hi hem anat, realment cantar, hem pogut cantar 2 vegades. Cada vegada hi ha hagut
amenaça de pluja. La primera vegada que hi vàrem anar, no sé si era el 2001, a l'hora de dinar estava fent tormenta. De fet, se va sopesar si el concert se feia allà en el torrent de la platja, com sempre, o si se feia a davall una porxada de restaurant. Claro, vàrem optar per fer-ho a la platja, ens vàrem arriscar bastant, però just abans de començar el concert va deixar de ploure i el vàrem poder fer. Després, la segona vegada, que no sé si va ser el 2011 o el 2012, crec que era el 2012, arribàvem allà, bueno, pareixia que feia bon dia, i quan vàrem anar a començar el concert, que sol començar a les 5 de sobre baixa, així com ens anàvem acostant en el torrent, dèiem, uf, està com molt negre, no sé si mos plourà mentre cantem o què passarà. De fet, el moment que vàrem començar a caminar cap a l'escenari, va venir un cap de fibló i tota la gent vàrem haver d'escampar perquè se n'ho va dur tot, sombrilles, bueno, tabeoles, la gent assustada corrent pel passillo, pels túnels, i va ser un pot de... una situació que no és fàcil oblidar. Això supos que va ser el 12 perquè varen dir l'any que ve ho repetirem. I el 2013 finalment varen fer un concert en condicions, amb molt de calor, amb molt de sol i amb un dia com és d'avui. Volia comentar, quan nosaltres vam començar així com a ser coneguts, va ser el primer disc, el disc que se deia de nom també Capella, que bueno, va anar molt bé, van vendre molts de discs, i entre altres curiositats pues, va ser que una productora de Corea s'ha interessat el disc. I bueno, nosaltres com a record tenim aquest disc, el tenim tot en coreà, o sigui, tot el text està escrit en coreà. I bé, el tenim allà com un record, per nosaltres és molt, molt, molt emotiu. Després també, un dels viatges que van ser, que recordam també molt, va ser quan vàrem anar a Tenerife, vam fer tota una gira. Bé, això sempre són casualitats, no? Un director d'un cor de Tenerife ens va veure a Barcelona, una història d'aquesta, la vam sentir per la ràdio, sempre és el mateix, no? I a partir d'aquí, pam, anem a Tenerife. Vam anar tots. Tots set a Tenerife i vam estar allà una setmana. Va ser molt divertit, la gent d'allà és molt oberta, molt festera, eren les festes d'allà. I van fer concerts en la Laguna, a Tenerife mateix, a la ciutat, i ens van passar molt bé. Tenim anècdotes per se rompre, se pujar en Esteide, va ser una passada. I també jo diria que un dels concerts més xulos que hem fet és a Roma. A Roma vam anar a fer un concert allà i en so Institut Cervantes i a Roma vam fer un concert on la gent tots ens va enganxar. També el nostre estat anímic era molt alt perquè evidentment vàrem arribar, t'ho imagina't, vàrem arribar a l'aeroport i directament vàrem anar a la plaça Navona i d'allà ja vam anar a fer les proves de so i vam sortir de marxa amb gent que va venir al concert, que li va agradar tant, que ens va esperar i després ens va treure per allà per Campo di Fiore i bueno, és un dels concerts que nosaltres recordem amb més carinyo. Que podem fer imitar-los, aprendre sempre de que fan bé diferents. Nosaltres no som nous, no som còmics. Que podem fer imitar-los, aprendre sempre de que fan bé. Sí, aquí en una comida. Venga, un beso. Adéu, adéu, adéu. Bé, això era ara el Michel McCain, que bueno, és una artistassa que viu aquí a Mallorca i vam tenir la sort de conèixer-la fa ara, bueno, en el 2000, que va ser un any superimportant per nosaltres perquè vam fer moltíssimes de coses. Amb ella vam fer una gira que va durar un parell d'anys, no? Vam anar fent per la península i això, un repertori gospel, i nosaltres l'acompanyàvem. I després, en el 2000, pues, també vàrem fer els Max, els Premis Max. Nosaltres participàvem a la gala durant 2 hores i pico amb altres artistes, com de Goi de Gom i altres, participant en els seus números.
i també en els 2000 estaven gravant el disc de Apple, que va ser un disc pues, també molt, molt guapo per nosaltres, i també varen fer un concert molt important on varen conèixer a Maria del Mar Bonet. Per cert, una de les experiències més importants i més impressionants que hem viscut a Capella, no sé si ho sabeu, és col·laborar amb un projecte que està a Baluga, que és un projecte alemany, és d'un músic compositor rocker, que és en Peter Maffay, que és alemany, com he dit. I nosaltres això va sorgir arrel de que en Peter Maffay viu aquí durant una sèrie de temps a Mallorca, a Pollença, i el projecte era que aquest conte de Tabaluga el volia fer en català. I va comptar amb músics molt coneguts com en Tony Carey, que va ser el teclista del grup Rainbow, després de Deep Purple, després cantants com Chris Juanico, que feia tota la veu solista, després en Josep Carreras, que feia de narrador en aquest conte, i nosaltres, Capella, vàrem fer coros. I bé, va ser tota una experiència, vàrem fer concerts arreu de Mallorca, a Catalunya, a València, i bé, la veritat és que va ser col·laborar amb persones que eren professionals d'això, no? Vull dir, en Peter Maffay és una persona que viu d'això, crec que en el llarg de la seva carrera crec que té 15 o 16 discos. Ell és més rocker, el que passa és que fa 40 anys, amb una sèrie de músics i compositors alemanys, va tenir aquesta idea de fer un poquet aquest conte que va tan dirigit a nonins com a les persones adultes, no? És un conte que xerra de la interrelació o de la relació que han de tenir les altres persones, o els altres animals. Penseu que un drac és molt gran, un drac tirava foc, però ell se fa amic d'animals petitons com formigues, salamandres, que li ensenyen la formiga, per exemple, el que és fer feina, la salamandra, el que és un drac com ell, però més petit, per tant, que has de ser amic no només de la gent gran com tu, sinó de la gent petita. I bé, per nosaltres va ser tota una experiència. De tot el que hem fet, almenys hi coincidim, que és el que creus que està més interessant o més com a experiència més important? Hombre, nivell de dificultat, experiència, tot. Hombre, l'èxic. Sí, l'èxic. Ja estic d'acord. Bé, ja vos conto, o sigui, l'èxic, curiós, com sempre són coses que surten de casualitat. De casualitat, vull dir, resulta que va haver una alemanya que me'l va veure un concert i li va agradar molt. Però me'l va veure un concert aquí. Sí, no, clar. Aquí. I el cas és que resulta que era molt coneguda d'un grup d'allà d'Alemanya, de Leipzig, que resulta que fan un dels concursos festivals, són les dues coses, més importants del món de música a capella. Clar, nosaltres, no sé si és un principi de grup o què, nosaltres no escoltàvem altres grups a capella, entre altres coses perquè entres com en imitar el que fan altres grups a capella i al final tot sona exactament igual. I nosaltres, com un principi de grup, nosaltres anem a lo nostre i feim la música a capella així com nosaltres trobem. El cas és que resulta que hi ha un concurs que és dels més importants a nivell mundial i aquesta gent mos contacta amb nosaltres que volen que hi anem per no concursar, sinó que anem al festival com a convidats. I nosaltres, bé, però és que això cau entre unes dates que no mos acabava bé, d'anar bé i tal, i d'un any passa cap a l'altre i els tios segueixen insistint. I al final, per casualitat, en Mateu, em diu, però què deies? Però si això és el concurs més important de música que ha fet. Ah, sí, sí, ah, bueno, i hi anirem. És absolutament espectacular. Nosaltres com a experiència musical, sí. Perquè ja transcendeix el que és la música a capella, o sigui, com a festival de música, sí. És de lo més increïble que hem fet mai i que hem vist. Oh, baby, I was blind to let you go. But now, since I'm
singing in the rain. Bueno, aquests 20 anys de Capella que complim enguany han estat un repte personal. Primer de tot perquè quan varen començar gairebé ni nosaltres mateixos apostàvem, vamos, ni per un ni per dos anys. Era una manera de demostrar a la gent que la música vocal no només se limitava a coros. Encara que hagin passat 20 anys, però ja és com una sorpresa, diria, no? I un grup d'amics que vam fer una aposta per cantar dins el món coral, però fer música moderna, una cosa que en aquest cas a Mallorca era bastant novedosa. Capella, per jo personalment, significa de primeres és una il·lusió i una oportunitat de fer música d'una altra manera. Capella, per jo, aquests 20 anys ha estat un tot, perquè jo he crescut amb el grup a nivell personal, a nivell musical, a nivell acadèmic, a nivell familiar. Les meves nines també han pujat en la música de Capella. Capella és, podríem dir que és, sona cursi i tot el que vulguis, però és part de la meva vida i així ho visc. Ja tothom som com una família, ja tot l'equip. O sigui, no només és que estem allà damunt l'escenari, sinó tota la gent que hi formen part. Mirant-nos, coneixem i sabem que és el que farà cada un de nosaltres més o manco en cada moment. També sempre hi ha qualque moment que en Guillem et sorprèn i surt de les seves, no? Però en principi amb una mirada, un gest, un no sé què, un algo, ja saps el que faran els altres, no? Però... El grup Capella m'ha donat bueno, una amistat amb una gent que encara que se pot dir que són germans després de 20 anys, evidentment. Després m'ha fet conèixer molt de món. No m'imagino haver viscut aquests 20 anys sense Capella. Sense viatjar, sense tenir concerts, sense assajos... Un grup que mos avenim i que tots coincidim en una cosa, i en aquest cas la música, i dins la música vocal. El meu somni era cantar a Capella la música que mos agrada i que m'agradava de jove i que ara me continua agradant. I ho he aconseguit gràcies a aquest grup de persones. Tenc molta part dels grans moments que ja he viscut els atenquen en el grup. 20 anys de conèixer-nos tot, de poder-nos dir les coses a la cara sense enfadar-nos, 20 anys de crítiques constructives. Diguem que Capella és el lloc allà on m'he sentit recolzat, diguem, i m'ha donat la força suficient per tirar endavant any darrere any. Dins el que seria la meva vida personal, Capella ocupa un espai molt gros. És que no me puc imaginar la meva vida sense formar part de Capella. I Capella està com el sumum, no? Ha estat l'excusa o l'acompanyament en tot moment d'aquesta carrera musical. Pensa que dins la nostra vida és pràcticament la meitat de la nostra vida i hem crescut en Capella. Des d'un punt de vista musical hem après moltes coses i des d'un punt de vista, ja com a persones, pues, hem tingut moltes experiències. Molt de moments bons, moltes emocions, molt de moments dolents, superats gràcies a Capella, que per jo és una família, és un grup d'amics que pràcticament són com els meus germans. És cert que tens la dona, però a part d'això som un grup benvingut i pel qual ho donaria tot per ells. Moon River.
quina cançó me quedaria d'aquests 20 anys? Uf, és difícil, perquè són moltes cançons. Evidentment, hi ha cançons, les cançons que a tu te queden més són les que fas, els solos, evidentment. Però a part d'això també hi ha moltes, moltes cançons que no faig un solo, però que m'agraden molt. Jo quedo amb una cançó... Hi ha una cançó que fa molt d'anys que fèiem, que és Bohemian Rhapsody. No te sabria dir una cançó en concret. No podria. Crec que no podria triar-ne una en concret. No podria. Una cançó que mos ha marcat moltíssim, perquè mos ha acompanyat quasi aquests 20 anys, però jo ha estat Bohemian Rhapsody. Si he de triar una cançó, és molt complicat. Cada disc hi ha unes cançons que a un li agraden més, a un altre li agraden unes altres, però jo no en triaria cap en particular. Hombre, una que per nosaltres ens ha marcat molt és Bohemian Rhapsody, perquè... anem a veure, era una cançó com un impossible, era també just quan començàvem com a grup. Aquesta la vàrem presentar en el concurs de Verona. I era just quan començàvem, i era com a... com una utopia, menys si podíem aconseguir fer això, pensant també que Queen, en directe, aquesta cançó només feia la primera part en el piano i tot l'altre ho duia enregistrat i després ja enganxaven la part que diguem més rockera, no? Tota la part d'enmig. Nosaltres venim tots d'un poquet del món de la música clàssica, del conservatori, i teníem aquesta oportunitat de mesclar música pop, rock, amb música clàssica, i és un poquet també el que és aquesta cançó. Per tant, en aquest sentit, a nosaltres, com a perfil de grup, ens venia molt bé. I és una cançó que fa 20 anys que feim i que cada concert és un èxit i que cada concert la disfrutam molt. Mama, I just killed a man. Put a gun against his head. Pull my trigger, now he's dead. Mama, life has just begun. But now back again this time tomorrow. Carry on, as if nothing really mattered. Too late, my time has come. Sing shiver down my spine, body's aching all the time. Amb en Víctor hem tingut la sort de compartir el Sitting de Otis Redding en directe i és espectacular. I si hagués de triar una cançó també, per jo, jo he nascut i he crescut i he viscut moltes cançons de Sting i Singlish Man in New York, per jo és una cançó espectacular. He tingut la sort de cantar-la en capella i vàrem tenir un concert amb n'Armando i na Susana que mos feien la percussió. I la vàrem fer a l'Auditorium de Palma i la veritat és que jo la record brutal. Va ser fàcil cantar-la super acompanyada i amb una percussió espectacular. És la qual cosa me queda amb aquestes. Amb el Sitting i amb Singlish Man in New York. Sitting in a morning sun.
Bueno, Capella és un grup de gent jove que va començar encara molt més jove, amb molta il·lusió, amb molta força, amb moltes ganes, i que a base de fer molta feina i disfrutar-la han arribat a ser un dels grups capdavanters dins aquest estil, de fer música. Que Capella sigui un grup vocal no és ni millor ni pitjor, simplement és diferent. No té pros i contres. Hombre, té un avantatge. Ells no han de dur instruments, ells van còmodes, però també tenen un contra, que és que han de tenir molta cura de la seva veu i cuidar-la. La primera vegada que vaig tocar amb ells, no me'n recordo, ho fer 5 anys o 6, va ser a l'Auditori de Palma, i jo havia de tocar una cançó de Nina Simone, que era My Baby Don't Care For Me, i jo me n'anava amb un taxi cap allà, cap a l'Auditorium, i com que no trobava aquest taxi que se volgués aturar per coir-me, vaig emprenyar molt i vaig posar nerviós, vaig pujar en el taxi i res, quan vaig trobar el taxi vaig arribar a l'Auditorium. Vaig pujar allà, ells començaven ja mos donant la mà, ànims i tal, comença l'actuació, i mentre ells començaven jo vaig dir, ara vaig a tocar una mica de l'harmònica per encalentir un poc. I me vaig donar compte que l'harmònica l'havia perduda dins el taxi. Aleshores, sense dir res a ningú, allà hi havia un tio que tenia un cotxe, li vaig dir que per favor, si me podia acompanyar a Palma, jo vaig a la plaça de toros, va acompanyar a casa meva, vaig haver de pujar jo, perquè clar, només era aquella harmònica i no una altra, vaig agafar l'harmònica i va arribar una cançó abans de que me tocàs a mi. I quan els hi vaig contar, pues, els tios varen fer un uah, no? Però bé, tot va sortir bé, per tant, pues, en el final va ser divertit, simpàtic, i va ser una disfrutada també aquella vegada tocant amb ells. Hi ha molta gent que se creu que el so que fa aquesta gent està programat, està gravat, que tenen un suport amagat, no? Que hi ha trampa. No fa molt vàrem fer, a l'Espai Xocolat vàrem fer un recital, que a més un poquet una classe de com feien les veus, de com incorporaven el baix, les percussions, i així tot, explicant això, ja tenia una persona més, un veïnat d'allà, que els estava mirant i se va venir jo i em va dir això no és vera, això ho tenen tot gravat. I dic, però ho estan explicant, o sigui, en aquests moments estan donant una classe de com fan la feina, no? I així i tot, hi havia aquesta manera de molta gent que no s'ho creu. Això és bo, vol dir que ho fan bé, vol dir que funciona, que la seva exportació vocal està funcionant fantàstic. I una altra cosa que m'agrada molt d'ells i que sempre aquest punt sentimental, que és la primera vegada que ja el vaig poder de qualque manera participar, és un brindis que fan cada vegada que hi ha un dinar, que hi ha un sopar. Jo darrerament sempre els hi dic, no? Han de fer els brindis perquè me fa plorar un poquet. I d'aquesta manera, pues, normalment tancam el dinar, tancam el sopar. Sí, com el sol i la companya. Molt d'aquesta ronda que tornarà a omplir. Diuen que l'aigua fa
Well, it's a marvelous night for a moon dance with the stars up above in your eyes. A fantabulous night to make romance neath the cover of October skies. All the leaves on the trees are falling to the sound of the breeze that blows. And I'm trying to please to the calling of your heartstrings that place of the love. And all the night my sheep seems to whisper and hold. And all the soft moonlight seems to shine in your blush. Can I just have one more moon dance with you? Make love to you tonight. I can wait till the morning has come, and I know that the time is just right. And straight into my arms you will run. When you come, my heart will be waiting to make sure that you're never alone. There and then all my dreams will come true. There and then I will make you my own. And every time you just tremble inside. I don't know how much you want me there. You can't hide. Can I just have one more moon dance with you, my love? Can I just take some more romance with you, my love? You can't hide.